Hola, aquest petit tutorial només servirà per poder localitzar fàcilment amb el navegador Firefox, us recomano perquè és molt simple, i és gratuït, l'adreça al vostre URL del vídeo que pengeu a Presenta. Senzillet, un cop el tenim penjat i ja el visualitzem en pantalla, prenem el menú contextual, que és el botó de la dreta a sobre, i fixeu-vos, podem escollir diverses opcions. La que ens interessa és escollir aquest marc perquè només i exclusivament veiem aquest marc. No? Molt fàcil, doncs mostra només aquest marc. L'escollim i fixeu-vos, de cop i volta se'ns fa molt gran, tenim el vídeo aquí i tenim una adreça URL aquí dalt, llarguíssima, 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 llarguíssima. És precisament la que hem de copiar, que no se'ns oblidi res. I simplement copiem aquesta adreça i ja la tenim. Aquesta és la URL que després podrem notificar en el fòrum o on convingui perquè la resta de components de l'aula ens la puguin veure. Res, confiem que us sigui útil. Ànims i endavant.